I ara obrim l'apartat del Badalona i ho fem amb en Ramon Duran. Ramon, molt bona nit. Bona nit, Toni. I hem de parlar, per fi, de victòria. Sí, per fi d'una victòria. El Badalona, que ho perseguia feia setmanes, només empatava, havia perdut algun partit, li costava guanyar des del primer de la segona volta, i per fi, 3 punts d'or per un Badalona que, com explicarem després, va capgirar un marcador advers i que suposa que l'equip de Manuel González respiri una mica. Anem precisament, doncs, a veure aquesta crònica del partit, aquesta remuntada del Badalona. Un partit que sobretot es va témer bastant per les circumstàncies climàtiques. Feia bastant de fred i, el pitjor de tot, el vent, que bufava a la ciutat esportiva de Bunyol. A la primera part va ser el Badalona qui va patir els efectes del vent en contra i, en canvi, va ser el conjunt valencià en el segon període qui va patir aquest efecte. El primer gol arribava en aquesta jugada, la pilota desviada per un jugador de la tanca defensiva del Badalona. A més, agafa molta velocitat i sorprèn a Morales al contrapeu sense poder reaccionar. S'havia, precisament, valgui la redundància, de reaccionar a la segona part i el Badalona va començar molt aviat en el segon període avisant amb aquest xut d'Òscar Muñoz, que fa intervenir el porter Coque. La jugada del gol de l'empat arribava en aquesta acció on l'àrbitre va xiular penal sobre Òscar Muñoz, molt a prop de la línia de fons. Eugeni transformava la pena màxima, tot i que el porter arribava a tocar la pilota, però amb aquest xut fortíssim sorprenia el porter del Llevant. Eugeni va gaudir d'una altra ocasió, va estar a punt de col·locar la pilota pel pal llarg i en aquí arribava la jugada del segon gol del Badalona a les acaballes del maig, una falta picada per Ivonne Gutiérrez, desviada in extremis per un defensor del Llevant, Nanclares, que enviava la pilota a pròpia porteria, tot i que Òscar Muñoz estava a punt. Al final, instants on el Llevant penjava pilotes a l'àrea del Badalona, que va poder aguantar l'embestida dels locals en els darrers sospirs del partit per apuntar-se a aquesta victòria. Complicat perquè, que diem sempre, quan un equip ve una dinàmica bona de guanyar, de tenir resultats és més fàcil. Nosaltres no hem tingut dolents perquè no hem perdut massa, però tampoc bons perquè ens costava molt guanyar. Se't posa el partit molt complicat, amb l'1-0 un gol també, un rebot, perquè de fet ha rebotat a la tanca i ha despistat Morales, i se't posa molt complicat perquè també, de fet, ells no havien tret un córner i res més, un xut de molt lluny. Se'ns ha complicat el partit, però crec que l'equip ha fet un pas endavant a la segona part, ha tret força, ha tret ganes, ha tret casta i digne elogi al partit dels jugadors. El dolent és que la primera part, jugant amb el vent ells a favor, doncs en teoria ens havien d'apretar més. Jo crec que l'equip ha estat bé, han tingut un xut llunyà que amb el vent ha sigut més complicat per Morales i la falta, que jo crec que és un fallo nostre, la barrera el desvia la pilota i despista Morales, però jo crec que l'equip ha arribat amb el vent en contra i estava clar que a la segona, doncs en teoria havíem d'arribar més, l'equip ha volgut anar per la victòria. Aquests són els resultats de la jornada número 27, victòria del poble de Mafumet davant de l'Aldenc i del Badalona a domicili. Empat a un gol entre el Villarreal i el Reus Deportiu i l'Espanyol, que li tocava sumar els 3 punts davant de l'Huracà de València. 0-2 al València Mestalla, que va superar l'Hospitalet. Empat a un gol entre l'Olot i el Balears. Empat sense gols entre el Llosetí i el Lleida. I victòria de l'Alacant davant del Sabadell, empat a 3 gols entre l'Alcoià i el Barcelona B, i el Cornellà, que va sumar els 3 punts davant de l'Olímpic de Xàtiva. El Villarreal continua líder amb 54 punts, 3 més que el Reus Deportiu. El Cornellà en suma ara mateix 46 i 44. L'Hèrcules d'Alacant, el Lleida, que va patir aquest empat davant del Llosetí, suma ara mateix 43 punts i 41 per l'Alcoià i l'Aldenc. L'Atlètic Balears i el València Mestalla ara mateix en sumen 40 i el Futbol Club Barcelona B en suma 38, situat ara mateix a la 10a posició en aquesta jornada número 27, amb 2 punts menys. I tenim el Sabadell i l'Espanyol amb 35. Amb 33 ja hi trobem el Badalona, 3 per sobre de la Pobla de Mafumet i 4 per sobre del Pobla de Mafumet i 5 per sobre de l'Hospitalet. Amb 26, aquesta frontera de la permanència, hi tenim l'Olímpic de Xàtiva i els 4 darrers classificats són l'Olot, el Llosetí, l'Atlètic de Llevant i l'Huracà de València.
Ho dèiem al sumari, ho dèiem també al començar l'apartat del Badalona, per fi una victòria, perquè Ramon no es guanyava des de fa pràcticament 2 mesos. Sí, no arriba, però sí que és veritat que des del 10 de gener d'aquest any el Badalona aconseguia la victòria. Va ser en el primer partit de la segona volta, quan el conjunt escapulat es va enfrontar aleshores a l'Olímpic de Xàtiva, un partit on el Badalona va haver de suar tinta per aconseguir el triomf. Va ser una victòria molt treballada, amb un partit on hi va haver moments en què es va calentar bastant el maig i, com dèiem, arribava després de 7 jornades. Va ser la primera de la segona volta, el 10 de gener, quan el Badalona guanyava l'Olímpic de Xàtiva per 2-0. Per tant, com dèiem, no han passat 2 mesos, però gairebé, finals de febrer, principis de gener, finals de febrer, el Badalona que per fi aconseguia aquest triomf vital per les seves aspiracions de poder continuar a la segona B la temporada vinent. Que nos hemos encontrado un día bastante malo para jugar al fútbol, pero el equipo se ha adaptado muy bien. Ya en la primera parte creo que hemos trabajado duro, pero bueno, un poquito de suerte de ellos en el golpeo de la falta que rebota y el aire la envenena un poco y nos ha complicado la cosa, pero la verdad que el equipo ha estado bien y son 3 puntos vitales. El partido se había puesto, bueno, la primera parte complicado también por el tema del ambiente, ¿sabes? Del clima y eso, el viento. Pero bueno, hemos tenido suerte de conseguir empatar y luego los últimos minutos, lo que tú dices, parecía que a partir del minuto 30 era, bueno, o ellos o nosotros. Nosotros es verdad que, bueno, la segunda parte hemos empujado, también un poco a favor del viento, pero bueno, lo que decimos, muy contentos por la victoria y que ya tocaba y teníamos ganas de conseguirla. I parlem ara, estudiem una mica més aquesta remuntada, Ramon, perquè es produeix amb el primer gol que s'avança llevant a la primera meitat i fins a la segona part no reacciona en forma de gol al Badalona i tot això ho fa a domicili, que és un mèrit extra. Sí, remuntada al Badalona, que a més hem de dir que en els últims partits fora de casa realment porta una ratxa molt bona a l'equip de Manolo González, que a més, com ja havia demostrat al camp de l'Espanyol, igualant un 2-0 advers, ahir també es va quedar a les portes el dia de l'Hospitalet, on perdia 2-0 i va acabar 1-2, va empatar també amb un gol en contra al camp del Cornellà, el camp de l'Olot en canvi s'havia avançat, però aquí, en el camp del Llevant, va ser per primer cop aquesta temporada quan el Badalona va remuntar un marcador desfavorable de la primera part. El gol d'Eugeni servia per igualar el partit i el gol en pròpia porteria d'Anant Clares, que al final va facilitar que els 3 punts vinguessin a Badalona. També molt important capgirar aquest marcador contra un rival que recordem que a la primera volta havia guanyat a Badalona per 0-1 i per tant en aquest sentit l'averaix i sobretot el factor gols a favor i en contra ara mateix és favorable al Badalona. A part del Badalona, de l'equip i de tot el que envolta l'equip, a part del Ramon Duran, que també es desplaça amb el Badalona per retransmetre a través de Ràdio Ciutat de Badalona, Ramon, aquesta vegada es van desplaçar prop d'una 40 d'aficionats. Sí, el cert és que van ser al final 37 els aficionats del Club de Futbol Badalona que es van desplaçar a la ciutat esportiva de Bunyol i al final del partit, si durant els 90 minuts se'ls va sentir molt amb els bombos, amb els càntics, el cert és que no estem acostumats a que hi hagi aquest tipus de desplaçaments. La veritat és que l'afició del Badalona, sobretot en els partits de casa, també a vegades es mostra força freda, però els 37 que van anar a Bunyol es van deixar notar, un Badalona que al final del partit els jugadors van estar abraçant els aficionats i felicitant-los. La felicitació va ser recíproca, tenint en compte aquesta victòria i aquests 3 punts. Intentar que aquesta gent que ha vingut aquí avui, cuidar-los perquè el que ens queixem sempre del públic, avui aquesta gent se'ls ha d'agrair. Amb el fred que fa, perdre un dia seu de festa per venir a animar el seu equip, impressionant. Ja els he dit a ells quan estaven aquí que moltes gràcies per tot, que de fet són els que recolzen sempre els diumenges quan estem a casa i el que hem d'intentar que la resta de gent, el que parlem sempre, que sigui el Badalona, que animi el Badalona i que és molt fàcil quan estàs guanyant animar un club, però penso que també necessitem que la gent ens ajudi quan el partit va malament i si al final no els agrada que ens xiulin quan acaba el partit o que em diguin el que m'hagin de dir, és una altra història, però quan els jugadors estan jugant els 90 minuts que els animin perquè és la manera d'ajudar-los i si al final no els agrada el que hem fet, doncs ja és el moment de dir-ho, però quan estem jugant que estiguin amb nosaltres que ens faran molta falta aquí a final de temporada. I ara és el moment de repassar els resultats de les altres categories, dels altres futbols a la nostra ciutat. Són
aquests que estem veient ara mateix. A la segona catalana, el Lloreda, que va caure a casa del Martinenc per 0-2, i l'Unificació a Llefià, d'altra banda, que va sumar els 3 punts i ho va fer al camp de l'Europa. El Sígol Pallejà va acabar amb victòria de les badalonines i el Badalona-Mollet va acabar en empat sense gols. I Ramon, comencem repassant aquesta victòria del Sígol, aquesta nova victòria del Sígol. Molt important, la victòria del Sígol davant el Pallejà per 2-0 en una molt bona primera part de les de Jordi Ferrón, que en aquest cas poden certificar aquests 3 punts i tenint en compte que l'Estartit també va guanyar en aquesta jornada, es mantenen al segon lloc a 7 punts de les gironines. En la propera jornada era important que el Badalona sumés els 3 punts ahir contra el Pallejà. En la propera jornada, les noies del Sígol s'enfrontaran a la penya blanc-i-blava de la Roca i, en canvi, l'Estartit jugarà contra el Barça B. Uns interessants enfrontaments que, si van bé per les badalonines, poden encara fer ampliar l'avantatge que disposen a la classificació, que podria ser bastant clau ara mateix a manca de 8 partits per finalitzar la Lliga. Bona segona part ahir de les de Jordi Ferrón. Aquest ha treballat la primera part, la segona un pelet millor, una miqueta més d'intensitat i hem aconseguit 3 punts que són molt importants. Bona victòria al Badalona, això sí, de lamentar i denunciar algunes actituds que es van poder veure a les graderies d'aquest partit que van, com sempre, deixar que davant de l'esport i posar per davant prioritats molt més incòmodes que el que fan és treure tot el valor possible al futbol, en general, a l'esport i també a la temporada que està fent el Sígol. Unes actituds a la graderia lamentables que des d'aquí no ens volíem estar de denunciar. Ara nosaltres el que fem, Ramon, és canviar, deixem el Sígol i ens anem a parlar de més partits a Lloreda, de la segona catalana. Perquè, per una banda, com hem vist, victòria de la Unificació de Llefià a domicili al camp de l'Europa B i, en aquest cas, derrota, la segona consecutiva del Lloreda contra el Martinenc B per 0-2 en un partit on, segons els que van estar de testimonis en el camp, el Lloreda no va estar massa a l'alçada, va facilitar bastant les coses al seu adversari, el Martinenc B, i ara mateix, després d'aquesta derrota, recordem que el Lloreda havia guanyat en el derbi fa 2 jornades a la Unificació de Llefià, ha patit després 2 derrotes consecutives i això ara mateix el condemna a estar a només 2 punts de la zona de descens. Els jugadors de Carles Cansino, que s'hauran d'espavilar a partir d'ara perquè han de començar a sumar de 3 en 3 per allunyar-se d'aquesta posició de la taula clasificatòria i el seu tècnic es mostrava bastant disgustat. Ya empezamos mal, seguimos mal y acabemos mal. Entonces, lo que no puede ser es que haya, por parte nuestra sobre todo, porque creo que el partido lo hemos perdido nosotros, no creo que lo haya ganado Martinenc, y eso es el mal sabor de boca que cuanto antes lo traguemos mucho mejor. Ramon, tornem un moment a segona divisió, proper partit, Badalona-Alcoià. Diumenge a les 12, un partit contra un rival que està lluitant per entrar entre els 4 primers, com ja és tradicional al Alcoià cada temporada, i partit interessant a la travessera de Montigalà, a veure si el Badalona és capaç de fer un pas ja gairebé definitiu per la permanència. Molt bé, Ramon, doncs això és tot, que vagi molt bé, molt bona nit. Bona nit. Nosaltres el que fem és deixem el futbol i ens n'anem a parlar de poliesportiu.